Bona tarda a tothom. Tenim avui aquesta sessió de la modificació del RITE i la impartirà el Gaspar Martín, que el tenim aquí ja, que és el director tècnic de Grup Atlàntic a Espanya i Portugal. Endavant, Gaspar. Molt bé, gràcies per la introducció. Doncs bona tarda a tothom. Abans de res, agrair-vos que ens acompanyeu aquesta tarda en aquesta sessió, que esperem que sigui del vostre interès. Bé, no hi ha sorpreses en quant a la sessió, parlarem bàsicament de la recent modificació del RITE. Tot el que és unes formacions de tipus normatiu us acostumen a ser una mica avorrides, intentarem que no ho sigui, perquè buscarem, més enllà de comentar les modificacions principals d'aquesta actualització del RITE, doncs intentarem també traslladar-lo al tema pràctic, a la vessant pràctica, en el sentit de com afecten a les instal·lacions i als productes que farem servir a les instal·lacions tècniques. La sessió aproximadament dura una hora i 10. Dependrà una mica també, al final farem un torn de preguntes, és una sessió amb bastanta gent connectada, llavors el més àgil és deixar les preguntes al final de la sessió. En aquest sentit, podeu fer-les al final de paraula o, si us és més còmode, les aneu deixant al xat i al final de la sessió les contestaré amb molt de gust. Comencem. Una mica, si em permeteu, per presentar-me, ja m'han presentat, soc Gaspar Martín, director tècnic de Grup Atlàntic per les filials d'Espanya i Portugal. Sí que em permetreu un parell de diapositives per ubicar una mica la marca a la que represento, o l'empresa, millor dit, a la que represento, en el cas que no la coneixeu. Grup Atlàntic és una multinacional d'origen francès, amb presència en més de 70 països, 37 d'ells en filial comercial, jo representaria la filial comercial d'Espanya i Portugal. És un grup industrial molt potent. Tenim 28 fàbriques repartides principalment per Europa, que aquestes fàbriques el que fem és fabricar productes sota 17 marques que tenen una mateixa orientació. Tot i que tenim 17 marques dintre del grup, l'orientació sempre és la mateixa, és fabricar equips, solucions pel confort tèrmic de les persones. En aquest sentit, tenim solucions en aerotèrmia, en renovables, calefacció, refrigeració, ventilació, també una part de producte de tipus industrial, però sempre buscant aquesta vessant comuna que és el confort tèrmic de les persones. Què passa també? Que no totes les marques operen en tots els mercats. En el cas d'Espanya i Portugal, el que fem és comercialitzar productes sota 4 marques. La marca Edesa és una canal que únicament treballem pel canal retail, fonamentalment termoelèctric. Després, les marques d'orientació més col·lectiva per instal·lacions de tipus centralitzat, col·lectiu, gran format, podríem dir. Marca Ignis, és la marca referent en solucions de calefacció de mitja alta potència, bàsicament calderes de condensació, i després també producte de tipus industrial, aigua sobreescalfada, calderes de vapor, tot aquest tipus de sistemes per instal·lacions de tipus industrial. La marca CV, que és la marca referent en solucions dintre del grup per aigua calenta sanitària, equips molt eficients i molt singulars en quant a producció d'aigua calenta sanitària. I després, ja aterrant una mica, la sessió d'avui, tot i que és una sessió promoguda pel Grup Atlàntic com a empresa, l'orientem sota la marca Thermor, que Thermor és la marca per instal·lacions de tipus residencial, on dintre del catàleg de Thermor, alguns de vosaltres ja coneixeu, doncs tenim termoelèctric, calderes mixtes i avui en dia fonamental solucions amb aerotèrmia i també renovables, solar tèrmica, etc. És una mica la marca, podríem dir, dintre del grup que promou aquesta sessió, dintre de l'acord de col·laboració amb FEGICAT, és la marca Thermor. Després també, com a recordatori, més enllà d'aquestes sessions de formació que fem amb associacions com és FEGICAT, també sessions particulars per clients, sessions orientades directament per clients, també tenim una Atlantic Academy, aquí us deixo el link on podeu connectar-vos, per tal de veure, són sessions que fem cada 15 dies aproximadament, que són totalment gratuïtes i us convido a que cada tant mireu aquesta direcció perquè trobareu sessions formatives que poden ser interessants per vosaltres, ja que com a Grup Atlàntic confia molt, pensa que és molt important la formació de tots els professionals del sector. També us dic que ara en breu traurem una nova Atlantic Academy, més visual, més potent, per això que si ara us connecteu no hi ha cap contingut encara perquè en qüestió d'un mes traurem aquest nou portal formatiu. Això bàsicament és un resum del que vam fer amb el cicle abans de vacances, on parlem temes d'actualitat com és el RITE, modificació del codi tècnic, instal·lacions de vapor, aigua calenta sanitària. Són continguts molt diversos que tots els companys que formem l'Atlantic Academy us proposem amb molt de gust i pensant que sigui d'interès per vosaltres. Entrant ja pròpiament en el que seria la sessió formativa d'avui, parlarem de la modificació del RITE. En aquest sentit, el primer que ens podem preguntar és per què fem aquesta modificació del RITE. Bàsicament,
és una obligació. Heu de saber que cada 5 anys tant el Codi Tècnic com el RITE s'haurien d'actualitzar, ja que això és una directiva europea que marca als estats membres la necessitat d'actualitzar el document que marca l'eficiència dels nostres edificis, això ens ho dona més el Codi Tècnic, i també el reglament que marca com instal·lar, com explotar les instal·lacions per assegurar l'eficiència energètica d'aquestes instal·lacions. Doncs llavors, com sabeu, el RITE que veníem utilitzant fins ara és del 2013, llavors hi havia una necessitat legal d'actualitzar aquest reglament. S'hauria d'haver fet el 2018, s'ha fet el 2021, i bàsicament la necessitat ve donada per tal d'homogeneïtzar, d'harmonitzar aquest reglament amb una sèrie de directives europees, sobretot la de disseny ecològic. Aquesta és fonamental perquè el RITE del 2013 deixava instal·lar coses que ja els fabricants a través d'aquesta directiva ja no podien fabricar, per tant això no té cap tipus de sentit. Directiva d'ecodisseny, d'etiquetat energètic, d'eficiència energètica, de renovables, s'havia d'harmonitzar aquest reglament nacional amb aquesta sèrie de directives europees. Després també era necessari homogeneïtzar els criteris del Codi Tècnic. Com sabeu, el Codi Tècnic de l'edificació es va actualitzar el 2019 i hi havia certs punts del RITE que no estaven alineats amb aquest reglament local. Per tant, era una necessitat més enllà de l'obligació, com us deia, d'aquesta directiva europea que ens obliga a actualitzar aquest document, doncs hi havia també una necessitat real d'homogeneïtzar, harmonitzar el nostre reglament d'instal·lacions tèrmiques amb totes aquestes directives i reglaments. També com a comentari, que quedi ben clar que estem parlant d'una actualització del RITE, no és un RITE nou. El RITE del 98 sí que va haver un nou RITE el 2007, es va diguéssim, fer un nou RITE. Després aquest RITE del 2007 es va actualitzar el 2009, es va actualitzar més profundament el 2013, és el que veníem fent servir fins ara, i ara estem parlant d'una actualització el 2021 d'aquest RITE. Diguéssim que el RITE, la versió original és del 2007, és una modificació, actualització del RITE, no és un nou RITE. Això és important tenir-ho clar perquè legalment no és exactament el mateix. Parlant pròpiament del Reial Decret, dates, etc., d'aquesta actualització del RITE, ja veieu que aquí posem fase 1. Fase 1 per què? Aquest RITE 2021 s'ha actualitzat, s'ha modificat aquest any, el 2021, en una primera fase. Això s'ha fet de forma una mica urgent, podríem dir, per el que us deia, perquè hi havia aquesta necessitat legal d'harmonitzar, homogeneïtzar aquest reglament amb una sèrie de directives europees i el propi Codi Tècnic, i s'ha fet ràpid també per evitar una sanció per part de la Comissió Europea. Llavors, s'ha actualitzat en fase 1, després veurem exactament l'abast d'aquesta modificació, amb la idea que l'any que ve, es parla de mitjans del 2022, jo crec que serà més aviat de cara a finals de 2022, hi haurà una modificació d'aquest RITE en fase 2, on ja serà una modificació més intensiva de certes instruccions tècniques. Veurem després, ara s'ha fet una actualització on sí que hi ha una part important de la instrucció tècnica primera, de disseny i dimensionat, que canvia substancialment en alguns punts, però la resta d'instruccions tècniques no canvien. S'està treballant ara, actualment, en grups de treball, per tal de fer ja una revisió completa i una modificació completa de cara al 2022. Aquí us deixo el Reial Decret, on es va publicar aquesta modificació, actualització del RITE en fase 1, i una mica les dates. Aquest RITE, aquesta modificació del RITE es va aprovar el 23 de març d'aquest any, es va publicar el dia següent, el 24 de març del 2021, i va entrar en vigor l'1 de juliol del 2021. Va entrar en vigor de forma obligatòria. Això, si recordeu, el Codi Tècnic, que es va actualitzar el 2019, es va deixar uns 6 mesos d'aplicació voluntària, a partir del qual, d'aquests 6 mesos, sí que era d'aplicació obligatòria. Aquí, en el cas del RITE, s'ha fet més dràstic i ja, des de la data d'entrada en vigor, que és l'1 de juliol del 2021, és d'obligat compliment totes les modificacions que comentarem breument aquesta tarda. Això, la data que marca això és la sol·licitud de llicència d'obra. Totes aquelles sol·licituds de llicències d'obra i les seves instal·lacions d'aquests edificis, a partir de l'1 de juliol, han de venir projectats en base al nou RITE. Sol·licitud, de llicència d'obra. Després hi ha un decalatge entre la sol·licitud de llicència d'obra i execució. Per això encara ens trobarem projectes que venen definits amb els criteris del RITE, podríem dir-li versió 2013. Però a partir, tot allò que demanem a nivell de sol·licitud de llicència d'obra a partir d'aquesta data,
ja és d'obligat compliment. Per tant, mica en mica anirem veient, podríem pensar en un plaç d'entre 6 mesos i un any, depèn de la comunitat autònoma, que ja tots els projectes que ens vinguin ja vendran definits en base a aquest RITE versió 2021. Una mica a nivell de resum, per entendre una mica la composició, les parts, podríem dir, del RITE i també entendre una mica la magnitud d'aquesta modificació, el RITE bàsicament està format per 3 parts. La part primera, que és la part més reglamentària, la part més legal, la que dona una mica coherència legal al document amb tota aquesta sèrie de directives europees i d'altres que no hem comentat que us deia abans. És una part que està formada per 10 capítols i 47 articles, on tenim les disposicions generals, una mica la consistència legal d'aquest reglament d'obligat compliment aquí a Espanya. La segona part és la part pròpiament d'instruccions tècniques. Aquesta és la part que als tècnics ens agrada, és la part on es defineix tant el disseny com el muntatge, el manteniment i la inspecció en termes d'eficiència energètica de les nostres instal·lacions, format, com dèiem, per 4 instruccions tècniques. Després està la part final, que són els apèndixs, 5 apèndixs en concret, on tenim tots els termes i definicions, les normes de referència. El RITE fa referència a un munt de normes. Les normes UNE, per exemple, no són d'obligat compliment, però si apareixen en un Real Decret, com és el cas, en un document recolzat en un Real Decret, com és el RITE, doncs sí que són d'obligat compliment. Totes les normes UNE que apareguin al RITE són d'obligat compliment. Doncs en aquest annexe tenim tot el ventall de normes de referència a les que fa referència al reglament. Bé, aquestes són les parts principals del RITE, això no ha canviat. El que sí que ha canviat notablement és el que us marco en vermell, el que us deia, en aquesta actualització en fase 1, el que ha canviat principalment és la part primera, la part de disposicions generals, bàsicament per buscar aquesta coherència, aquesta harmonització amb un seguit de directives europees. Doncs aquesta és la part que ha sofert un canvi més profund. Això era molt necessari fer-ho perquè hi havia bastantes incoherències amb aquests reglaments europeus, inclús el propi codi tècnic. Després, això comentarem breument, 2 o 3 punts que són rellevants, que una mica ens donen idea de per on van els trets, d'on aniran els trets en el mig i llarg plaç de les instal·lacions tèrmiques en el nostre país. Després, la part segona d'instruccions tècniques, sí que hi ha hagut canvis substancials o interessants dins la part de disseny i dimensionat, els comentarem amb més detall a continuació. I després, les parts següents de muntatge, manteniment i ús i inspecció pràcticament no han canviat. Aquestes són les que sí que s'està treballant, amb aquests grups de treball que us comentava, i de cara a la modificació prevista de l'any que ve en fase 2, sí que hi haurà un canvi substancial, sobretot de les instruccions tècniques 3 i 4. Però de moment s'està treballant. A dia d'avui, la que més canvia i la que comentarem és la part primera. Els apèndixs, hi ha un parell de definicions noves, però no són rellevants els canvis. Els canvis principals, en conclusió, són de la part reglamentària, de la part de disposicions generals, i també, i aquí sí que dedicarem més estoneta aquesta tarda, la part de la instrucció primera de disseny dimensionat, que sí que hi ha canvis substancials en les instal·lacions i amb els productes que podem fer servir, etc. Sobretot a nivell de caldera hi ha un parell de canvis que són rellevants. Bé, aquesta presentació, veureu que hi ha textos en castellà, això és bàsicament un copiar-pegar del BOE, del RITE, de la modificació del RITE, per això no està traduït, crec que no és necessari. La presentació el que fem és anar avançant en el document, en el RITE, de forma ascendent, i el que farem serà detenir-nos en aquells punts on hi ha una modificació, un canvi o un tema d'especial importància. Això a nivell una mica operatiu, amb aquesta presentació, quan veieu que hi ha un text resaltat en verd, vol dir que és una modificació, un canvi o un nou text. Si està en gris, és que el text és exactament igual que la versió 2013. I quan hi ha un signe d'exclamació, és un punt que entenem que és especialment rellevant i que té una repercussió gran a nivell de les instal·lacions tèrmiques. Llavors, és el que farem amb aquesta presentació, anar de forma ascendent, avançant el document i comentant les modificacions principals. No vull caure en l'error de llegir exactament el que tenim aquí perquè seria horrible. Això ho teniu després per consulta posterior, perquè la presentació, òbviament, es circularà amb vosaltres. El que farem serà fer comentaris, repercussions d'aquestes modificacions a les nostres instal·lacions. Llavors, comencem pròpiament amb aquest viatge, podríem dir, al llarg del RITE i les modificacions d'aquesta modificació del 2021. L'article primer, veieu, no he posat res, no he marcat en verd, és el text exactament a la versió prèvia. Simplement, és l'article primer, és la primera dintre de la part de disposicions generals, és el primer article
on marca quin és l'objecte d'aquest reglament, del reglament d'instal·lacions tèrmiques dels edificis, perquè entenem que és adequat tenir una mica clar a què afecta aquesta reglamentació. Bàsicament, el RITE el que fa és establir les exigències en eficiència energètica i seguretat que han de complir les instal·lacions tèrmiques destinades a l'ús de persones, higiene i confort de persones. Per això, qualsevol instal·lació de tipus industrial està fora de RITE. Ha de complir altres requisits, però no és una instal·lació dintre de l'abast del RITE. El RITE només aplica a instal·lacions tèrmiques dintre d'edificis que estan destinats per complir una demanda de confort per les persones. Això és important tenir-ho clar com a primer nivell. L'article segon, aquí sí que hi ha un canvi que ara comentarem. Hem de tenir clar que això afecta a instal·lacions tèrmiques d'edificis per ús persones. Què s'entén per una instal·lació tèrmica? En el RITE 2013, per instal·lació tèrmica, s'entenia bàsicament instal·lacions de calefacció, refrigeració, ventilació i aigua calenta sanitària. Això s'entenia que és una instal·lació tèrmica que està dintre de l'àmbit d'aplicació del RITE. Aquí ja marquem un primer canvi important que marca una mica la línia evolutiva de les instal·lacions al futur, a les nostres instal·lacions, on el que s'ha fet és incloure dintre de la definició d'instal·lació tèrmica, aquestes que hem dit, s'ha inclòs també les xarxes de districte, de calefacció i refrigeració i els sistemes d'automatització i control. Dintre de la pròpia definició d'instal·lació tèrmica s'afegeixen aquestes dues tipologies d'instal·lacions molt diverses entre elles, està ben clar. Això pot semblar menor, però no ho és, perquè a mesura que avancem a la modificació va apareixent de forma recurrent els district heating, les xarxes de districte. Això, en el moment que dintre de la definició d'instal·lació tèrmica s'inclou aquesta tipologia d'instal·lació, el que ens està marcant de cara al futur, mig-llarg plaç, més que a curt plaç entendrem que seria de cara a mig-llarg plaç, que haurem d'apostar cada cop més per aquesta tipologia d'instal·lacions perquè són especialment eficients a nivell d'instal·lacions de districte, de fer una instal·lació gran que fa la producció de calor i fred de forma distribuïda per una sèrie d'edificis o inclús barris. Òbviament, això ja coneixem que existeixen district heating a Espanya, evidentment, i a Catalunya hi ha district heating, però no és una solució que està tan extensa en comparació d'altres països europeus. Doncs el RITE ja està marcant una mica les línies mestres que aquesta tipologia d'instal·lacions se li haurà de donar més importància, hi haurà circumstàncies en què haurem de fer servir aquesta solució tècnica, i una manera de realçar això és que aparegui pròpiament dintre de la definició d'instal·lació tèrmica. Després també les instal·lacions de regulació i control. Tots tenim clar que la forma d'evolucionar les instal·lacions en termes d'eficiència energètica, perquè el rerefons d'això és que volem instal·lacions que consumeixin cada cop menys quantitat d'energia i apoyant-nos més en instal·lacions de tipus renovable. Bé, amb aquest camí d'intentar millorar l'eficiència energètica de les instal·lacions és fonamental treballar i fer servir els sistemes de regulació i control. Doncs això ens demanen un pas més, veurem després, en algun punt de la modificació que apareix de forma explícita, doncs el fet formal de que dintre de la definició d'instal·lació tèrmica també s'incloguin aquests sistemes, doncs ja ens dona una mica idea de que se li donarà cada cop més importància a aquesta tipologia d'instal·lacions. Llavors, ja us dic, és un tema més aviat formal, però el fet que apareguin dintre de la definició sí que, llegint entre línies, ens marca molt bé per on aniran les instal·lacions en el futur. Una altra paraula també que apareix, en aquest cas a l'article 12, d'eficiència energètica, doncs dintre de la pròpia definició de l'article s'afegeixen dues paraules, energies renovables i energies residuals. Tots tenim clar que s'han de fer servir cada cop més les energies renovables. Això el Codi Tècnic a la modificació del 2019 ja va ser un pas endavant bastant important, doncs el RITE va alineat amb aquesta filosofia i ja, repeteixo, és un tema formal, descriptiu, però el fet que dintre d'aquest article que ens parla de qüestions d'eficiència energètica s'incloguin també les paraules energies renovables i residuals, ja vol dir que això anirà apareixent a la modificació i cada cop ens demanaran una utilització més intensiva d'aquests sistemes, òbviament amb la idea final de reduir el consum d'energia fòssil. Això més endavant veurem algun detall més, perquè recordem estem a la part primera que és pròpiament una part una mica conceptual, reglamentària, de per on van els trets de la modificació del RITE en aquest cas. Bé,
Parlàvem que la pròpia definició a l'article 2, on definia què s'entén ara per una instal·lació tèrmica, també s'afegeixen a les xarxes de districte. Bé, en aquest cas, l'article 15 el que ens marca és quina és la potència que hem de tenir en compte amb aquests edificis que estan connectats a una xarxa de districte. Com sabeu, el RITE, en funció de certes potències, si és per sota de 70 kW, per sobre de 70 kW, per sobre de 400, doncs en funció de la potència que tenim a la nostra instal·lació, ens obliga o ens estalvia fer algun tipus de justificacions o d'accions o d'elements a instal·lar. Bé, en el cas d'una xarxa de districte, aquí el que ens diu que formalment aquesta tipologia d'instal·lacions, edificis que estiguin connectats a un district heating, la potència que marcarà dintre de l'edifici que hem de fer a nivell d'instal·lacions serà la potència del bescanviador de plaques. És tan senzill com això, perquè òbviament una xarxa, un anell distribuït, una xarxa de districte, tenim edificis que es connecten a aquest anell i tenim un bescanviador de plaques que el que fa és utilitzar l'energia d'aquest anell pel nostre edifici. Doncs en aquests edificis resolts d'aquesta manera, la potència que haurem de tenir en compte dintre d'aquest edifici per tal de saber què hem de fer o no hem de fer és la potència del bescanviador de plaques. Això és un punt dintre de l'article 15 afegit amb aquesta idea de mica en mica van apareixent detalls, punts, per tal de donar més detalls, més informació de les instal·lacions que s'alimenten d'una xarxa de districte. El que us deia, estem encara, recordeu, la part blava, la part de disposicions generals, aquesta coherència amb una sèrie de reglaments europeus. Doncs en aquesta part primera de disposicions generals apareix de forma recurrent referències a la directiva RP, la directiva de disseny ecològic, que recordeu que és una directiva que va entrar en vigor el 2015 i que marca, bàsicament és una directiva que afecta més els fabricants, on els equips relacionats amb el consum d'energia, parlem de calderes, bombes de calor, dipòsits d'acumulació, etc. Doncs aquests productes han de complir. La directiva és molt més àmplia, molt més complexa, però bàsicament el que ens marca és una mínima eficiència que han de tenir aquests equips per tal de poder aconseguir el mercat CE i poder-se comercialitzar a la Unió Europea. Llavors això va suposar, en el cas de calderes, una evolució, quan parlem de calderes de gas, cap a la tecnologia de condensació. Bàsicament perquè aquesta directiva en cap moment parlava de calderes estàndard, baixa temperatura, condensació, però sí que el rendiment que ens demanava aquesta directiva, que ens demana de fet aquesta directiva, sobretot de càrrega parcial, és tan exigent que l'única tecnologia possible en combustió que la pot assolir és la condensació. I això està vigent des del 2015. Això és el que us deia abans, el RITE ens deixava instal·lar calderes que ja no es podien fabricar des del 2015. Doncs ara això s'ha harmonitzat i per això en aquesta part veureu que apareixen referències recurrents a la directiva d'ecodisseny, directiva fonamental en quant a productes que consumeixen energia, i també etiquetat energètic a nivell documental. Això, tots els productes fabricats en base a aquesta directiva d'ecodisseny tenen unes fitxes de producte on apareixen les dades tècniques, rendiment, consums, etc. Nivell sonor, per exemple, en el cas de les bombes de calor. Doncs, a part d'aquesta fitxa que tots els fabricants hem de complir, els productes de tipus domèstic tenen associada una altra directiva que és la d'etiquetat. Les calderes sabeu que tot va amb una etiqueta similar a la d'una nevera on hi ha un escalat en funció de l'eficiència del producte. Doncs no hi havia cap vincle, podríem dir, d'aquest reglament d'etiquetat, en aquest cas per productes de tipus domèstic, en el RITE previ, doncs ara tot això s'ha harmonitzat per tal que sigui coherent respecte a el que ens marca Europa a nivell de fabricació. Entrem ja a la part segona, aquí dedicarem una miqueta més de temps. La part segona, recordeu que bàsicament parlarem de la instrucció tècnica primera de disseny i dimensionat, perquè és pràcticament l'única que ha canviat. La instrucció tècnica tercera canvia amb un detall petit que compartirem vosaltres, però s'explica en 2 minuts. La que més profundament ha canviat és la instrucció tècnica primera, dintre de la part segona, que ens parla de les instruccions tècniques, i farem el mateix, anirem passant de forma correlativa ascendent en el document. Dic això perquè veureu que saltem d'un tema a un altre, bàsicament perquè el que estem és anar avançant dintre del document. Aquest punt és important, més aviat a nivell de càlcul d'instal·lacions, ja que aquesta taula, recordeu que ja apareixia el codi tècnic, perdó, disculpeu, es confon amb un reglament i l'altre, ja apareixia el RITE 2013, doncs ens donava una sèrie de temperatures operatives i unitat relativa, però parlant de temperatura operativa, doncs ens deia que en ús estiu les instal·lacions havien de tenir una temperatura operativa entre 23 i 25 graus
i en mode hivern entre 21 i 23 graus. Bé, això es manté, no desapareix. El que sí que, més enllà de la temperatura operativa, el que sí que ens marca ara de forma explícita és com dimensionar els sistemes de calefacció amb una temperatura de disseny. En aquest cas, el que s'ha agafat és, en el mode hivern hem de fer els càlculs de demanda de la nostra instal·lació en mode de calefacció, agafant dintre de la temperatura operativa a nivell de disseny la més baixa, 21 graus. Això, òbviament, no és el mateix calcular un edifici, una estància, per una temperatura de confort de 21 o 23 graus, òbviament. Això penseu que cada grau addicional de confort a una estància suposa més o menys un 7-8% d'energia addicional consumida per aquest grau de més que li demanem en termes de confort. Doncs ja formalment sí que en temes de disseny, quan fem els càlculs de demanda del nostre edifici, en mode hivern, ús calefacció, hem de fer servir 21 graus i en el cas de mode verano, en mode estiu, demanda de refrigeració, hem d'agafar el valor límit superior, que són 25 graus. Bàsicament, amb la idea de fer un càlcul de demanda el més reduït possible per tal de reduir el consum energètic per satisfer aquesta demanda de confort. Això, en certa part, està alineat amb el que es marca el codi tècnic, la modificació del codi tècnic, a la secció HEU, on ens diu com hem de projectar l'edifici en termes d'envolvent per tal de reduir les demandes de clima. Doncs això està una mica linkat amb això perquè, a part d'això, de fer un edifici que sigui el més eficient en termes de disseny de l'edifici i aïllaments per reduir la demanda de clima, en el càlcul de la demanda de calefacció, la temperatura de referència de disseny, doncs s'han de complir aquests dos valors, que són justament els extrems inferior i superior per tal de reduir aquest consum per la demanda de calefacció, en aquest cas, i refrigeració, demanda de clima en general. Això és important tenir-ho present si projectem edificis. Continuem. Aquí hi ha un punt important. Apareix 2 cops a la modificació del RITE. És important aquest paràgraf d'aquí. Com sabeu, fins a aquest punt, fins a aquesta modificació del RITE, no estaven permesos interacumuladors de doble serpentí en el que un dels serpentins els alimentem amb una font renovable, com podia ser la solar tèrmica, i l'altre serpentí amb una caldera de gas. Això no era permès perquè en un mateix acumulador no podíem integrar un sistema d'escalfament de tipus renovable amb un sistema de tipus fòssil. Això era una mica il·lògic perquè la resta d'Europa sí que estava permès, però és un tema que veníem arrossegant ja diria inclús des del Codi Tècnic en la versió 2006. Bé, ara el RITE sí que permet legalment, altra cosa després serà el seny de si és adequat fer-ho o no, però legalment ara sí que podem fer servir interacumuladors de doble serpentí alimentats amb una font de tipus renovable i una font de tipus convencional. Típicament una instal·lació solar tèrmica amb una caldera de gas de suport. Legalment està permès. Això està bé, és interessant perquè el que fa permetre aquest tipus de sistemes, el que fa és simplificar les instal·lacions, abaratir-les i fer-les més senzilles. No és el mateix ficar un acumulador amb 2 serpentins on fiquem un solar i una caldera que haver de ficar 2 sistemes d'acumulació, un per la solar tèrmica i un altre per la caldera. Això legalment és permès, està molt bé, però també haurem de fer-ho amb cert disseny, en el sentit que hauríem de fer servir. Això, en la meva opinió, té sentit en instal·lacions de tipus residencial, per exemple, perquè sí que pot funcionar bé i simplifiques la instal·lació, redueixes un acumulador, o amb instal·lacions de tipus terciari de format petit, mig petit, en què amb un acumulador ja tenim suficient per satisfer la demanda d'aigua calenta sanitària. Amb instal·lacions grans, de gran format, en què tenim més d'un acumulador, pot ser adient mantenir aquest criteri de separar la part renovable de la part convencional. Si volem fer-ho, podem fer-ho legalment, ja hem comentat, però hem de fer servir, òbviament, interacumuladors adequats, que estratifiquin correctament perquè no hi hagi una mescla de temperatura entre la part renovable, que generalment ficarem a la part inferior de l'acumulador, i la part superior on, per exemple, podríem ficar la caldera. Tancs que estratifiquin correctament i també fonamental que tinguin superfícies de bescanvi adequades per cada font d'escalfament. Perquè, òbviament, no és el mateix un sistema escalfat en caldera a alta temperatura de forma contínua que un sistema que pot tenir variacions de temperatura a nivell d'energia produïda o inclús moments en què treballem a baixa temperatura. Llavors, en aquest cas, s'han de seleccionar correctament els interacumuladors perquè treballin de forma adequada, bàsicament per
aprofitar al màxim el recurs renovable, que no hi hagi una interferència amb el sistema fòssil. Més enllà d'això, que és un criteri tècnic de càlcul i selecció de producte adient, legalment és bona notícia, podem fer servir interacumuladors alimentats amb aquestes dues fonts d'escalfament. Bé, un segon. Sí, aquesta part també és bastant nova, aquest punt 5 de la instrucció tècnica 2.3. Aquí el que ens fa, bàsicament, un text molt llarg, etc. El que ens està dient és que sempre que sigui possible haurem de plantejar sistemes a les nostres instal·lacions que siguin d'alta eficiència. Alta eficiència, inclús als annexes està definit quins sistemes són considerats d'alta eficiència, però bàsicament són sistemes de baixa temperatura, com podrien ser bombes de calor, sistemes d'origen renovable, podríem pensar en solar, tant tèrmica com fotovoltaica. Per això que tant el RITE com el Codi Tècnic mai parlen de tecnologies, ni limiten ni promouen una tecnologia enfront de l'altra, però sí que hi ha certs comentaris, certs apunts, que el que fan de forma indirecta és portar-nos cap a les solucions a baixa temperatura, pensant sobretot en les bombes de calor. Llavors, aquesta part, quan justifiquem el nostre projecte, a nivell de quina solució farem servir per a les nostres instal·lacions d'un edifici, principalment haurem de plantejar sistemes d'alta eficiència, molt fonamentats en sistemes d'origen renovable, sempre que tècnica i econòmicament siguin viables. Això sempre el RITE, i no és ara la modificació d'aquest any, sempre al RITE hi ha aquesta frase, sempre que sea viable técnico, medioambiental i econòmicament hablando, i en el cas que no ho sigui, podem plantejar sistemes alternatius, però s'ha de demostrar que aquestes tres variables, viabilitat tècnica, medioambiental i econòmica, no es poden acomplir. Llavors, això es pot arribar a justificar i fer servir d'altres sistemes que no són d'alta eficiència. Però s'ha de justificar. Això sempre és una complexitat perquè aquestes justificacions de fer alguna cosa diferent a el que formalment ens marca el RITE, això ja depèn, aquesta justificació, que ens acceptin o no, dependrà de la persona que tenim a la Direcció General d'Indústria. Perquè recordeu que el RITE, tot que és un reglament d'àmbit nacional, espanyol, la interpretació després és autonòmica. I la interpretació i com aplicar-lo és responsabilitat de cada autonomia a través de la Direcció General d'Indústria local en aquest cas. Llavors, tot el que siguin justificacions fora del guió, diguéssim, principal del reglament, podem tenir sorpreses que no ens ho acceptin. Per això que formalment es demanen solucions d'alta eficiència, marcant aquesta línia de treball cap a solucions de baixa temperatura, sistemes bomba de calor, bàsicament. És el que de forma implícita apoyats en fonts d'energies renovables. Que sembla que és una mica el que, mica en mica, tots els reglaments ens van portant cap a aquesta electrificació. Això seria un altre debat que no ve al cas, però sembla que tot va cap a aquesta senda. Bé, això, condem de temps, que no vull passar-me. Passem. Bé, aquesta part sí que és molt important. El que us deia, el RITE 2013, podem dir que és la versió 2013, l'antic, en aquest sentit, si recordeu, apareixia una taula on, en funció de si estàvem parlant d'una obra nova, una rehabilitació o bé una instal·lació resolta amb gas natural o propà o gasoil, doncs et marcava un mínim nivell de rendiment que havia de tenir la caldera per poder-la instal·lar. És aquest punt que us deia, que us he dit un parell de vegades, que justament aquesta taula et permetia instal·lar coses que ja des del 2015 els fabricants a nivell europeu no podien fabricar, no tenia cap sentit. Doncs aquesta taula ja no hi és, ha desaparegut. El que tenim és directament aquesta frase que es diu que els equips de generació tèrmica compliran els requisits establerts en els reglaments europeus de disseny ecològic. Ja està. Vigents que li siguin d'aplicació. Vigents. En aquest sentit, el que estan fent és si hi ha una actualització de la directiva d'ecodisseny, que ja ha prevista una actualització probablement d'aquí 2 anys, doncs d'aquí 2 anys serà vigent una altra directiva de disseny ecològic, doncs serà la vigent i serà la que haurem de mantenir. Amb aquesta frase tan senzilla han donat coherència amb els requisits de reglament, amb els requisits de rendiment de la directiva d'ecodisseny, l'actual i futures que pugui haver-hi. Perfecte. Doncs amb aquesta frase ja no hi ha cap ambigüitat. Només es poden instal·lar equips de generació tèrmica que compleixin la directiva d'ecodisseny. Doncs sense més, perfecte. Queda totalment consistent. Sí que s'ha fet aquí a la modificació una proposta que jo crec que és un error en la meva opinió i us explicaré per què, que si teniu una mica en ment aquesta directiva d'ecodisseny, aplica per generadors fins a 400 quilowatts. Per sobre de 400 quilowatts, els fabricants no tenim cap obligació de complir un mínim rendiment. Què passa també en termes de producte? Si consulteu qualsevol catàleg
de fabricants de calderes d'alta potència, com pot ser Ignis, calderes de premescla amb cremador integrat. Generalment, el rendiment d'una caldera de 600 quilowatts es consolida perquè sigui el mateix d'una caldera de 400 quilowatts, que és l'última reglamentada. És l'última que nosaltres tenim l'obligació de complir un rendiment mínim. Això es fa per temes de disseny. El que es fa és es mantenen les mateixes regles de disseny i d'ajust de la combustió per tal que tinguem el mateix grau d'eficiència, tot i que estem parlant de calderes per sobre de 400 quilowatts. Però ningú ens obliga a fer-ho. És una qüestió que la majoria de fabricants ho fem així quan parlem de calderes amb cremador incorporat. El problema pot venir amb calderes amb cremador extern, calderes de tipus pressuritzat amb cremador extern. La directiva d'ecodisseny aplica fins a 400 quilowatts i sí que pot donar-se el cas que calderes, sobretot calderes amb cremador extern, el grau de rendiment d'una caldera de 600 quilowatts amb cremador extern sigui més baix que la de 400, perquè aquí ja no depèn pròpiament d'un disseny de producte únic, caldera-cremador, caldera premescla amb cremador integrat, sinó que depèn del cremador que integrem. Doncs aquí el que han decidit a nivell de RITE és que calderes de més de 400 quilowatts, siguin del tipus que siguin, han de complir com a mínim el mateix rendiment de l'última caldera reglamentada a nivell d'ecodisseny, com us deia, són 400 quilowatts. Pot donar-se el cas que vulgueu resoldre una instal·lació amb una caldera de 600 quilowatts en cremador. Faig la diferència perquè en cremador integrat acostuma a ser habitual que tots els fabricants fem això, però en cremador extern no. Pot donar-se el cas que voleu resoldre una instal·lació de 600 quilowatts, una instal·lació d'1 megawatt amb 2 calderes de 500 quilowatts, que aquesta caldera no tingui un rendiment per sota del que marca la directiva d'ecodisseny. Però és que no té sentit que es marqui a nivell local, a nivell nacional, un reglament que sigui més exigent en termes d'instal·lació que el que s'aplica a nivell de fabricació a Europa. Per això us dic que és un error. Per mi és un error legislar de forma més estricta del que es marca en Europa amb aquests temes, perquè es poden donar aquestes ambigüitats en què ens trobem una instal·lació d'un producte que es pot fabricar a tots els efectes i compleix la directiva d'ecodisseny, però després el RITE no deixarà instal·lar. Tinc curiositat per veure com evoluciona això en algunes hores i veure com s'interpreta a nivell d'indústria, però per això dic que és un error. És ben cert que la directiva d'ecodisseny marca l'eficiència de productes fins a 400 quilowatts. És lògic pensar que és un error, perquè què passa amb els productes de més potència, que a part consumeixen més quantitat d'energia? Doncs també seria adient demanar-li una mínima eficiència. A dia d'avui no passa, hi ha el topall als 400 quilowatts, però sí que és ben cert que d'aquí 2 anys hi ha prevista una actualització de la directiva d'ecodisseny que això ho extendrà fins al 1 megawatt, fins als 1.000 quilowatts. Està bé, és raonable legislar això, però el que no té sentit és legislar-ho a nivell d'instal·lació aquí a Espanya de forma més ràpida del que s'està fent a nivell d'Europa. Per això us dic que compte amb això perquè podeu tenir alguna instal·lació en què hi hagi aquesta ambigüitat en què esteu proposant un producte que es pot fabricar però que el RITE no us deixa instal·lar. Sense més, amb calderes amb cremador incorporat no crec que això tingueu especial problema. Bé, aviam un segon que m'ubiqui. Sí, això és un comentari lligat a això. La directiva d'ecodisseny ens marca una mínima eficiència. Bàsicament afecta les calderes de gas natural i propà, perquè després calderes de biomassa, per exemple, són un altre lot de la directiva d'ecodisseny en què el nivell d'exigència en rendiment no és tan restrictiu. Aquí el que ens diu és que els equips han de complir el que marca la directiva d'ecodisseny en quant a calderes de gas i gasoil, però això, les calderes de biomassa, per exemple, queden fora de l'àmbit de restricció, d'aplicació d'aquesta instrucció, perquè, òbviament, van per una altra línia en quant a inclús directiva d'ecodisseny, perquè no es pot demanar el mateix grau d'eficiència amb una caldera de combustible líquid, com pot ser gasoil o gasós, com pot ser el gas natural, enfront d'una caldera amb un combustible sòlid com és la llenya, biomassa, etc. Llavors, queden excloses pròpiament de complir aquesta part les calderes de biomassa. Cosa lògica, per altra part, per un tema de disseny de producte, prestacions, etc. Bé, continuem avançant en aquesta part segona d'instruccions tècniques. Això és un text, veieu que és tot, recordeu que quan està marcat en verd és tot un text nou o modificat, però aquí és tot nou. Això bàsicament afecta instal·lacions de tipus residencial resoltes amb calentador, amb escalfador, calentador de tipus atmosfèric. Com sabeu, el RITE 2013
va prohibir la instal·lació de calentadors de tipus atmosfèric. És ben cert que va haver una moratòria de 5 anys, en què durant aquells 5 anys sí que es podien fer servir, però des del 2018, no recordo el mes exactament, no es poden fer servir els calentadors de tipus atmosfèric. Per això el mercat va derivar als calentadors de baix NOx. Bé, què va passar també? Doncs que va passar a 2 comunitats autònomes, en concret Andalusia i Catalunya, on va sortir unes notes informatives dels ens que controlen els aspectes energètics a cada autonomia, que sí que permetien l'ús de calentadors atmosfèrics instal·lats a l'exterior. Llavors, això és un absurd, perquè per què a Catalunya o a Andalusia sí i a la resta d'Espanya no? Llavors, el que s'ha fet dintre d'aquesta instrucció és tornar a permetre l'ús de calentadors atmosfèrics, això sí, sempre amb instal·lació exterior. Sempre amb instal·lació exterior per temes de seguretat. Però és el mateix que en el seu dia es va permetre, em sembla que és del 2019, tant a Andalusia com a Catalunya, em sembla que no recordo exactament, no sé si és 2018 o 2019, ara no recordo exactament, però que es permetia l'ús de calentadors atmosfèrics instal·lats a l'exterior, doncs ara el RITE el que fa és harmonitzar i permetre això a tot Espanya. Té sentit. Sempre això sí, limitant l'ús a instal·lacions exteriors per un tema de seguretat. Això és important perquè és ben cert que si volem reposar un calentador que s'espatlla a una vivenda, doncs quina és la solució si no pots fer servir un calentador de tipus atmosfèric, un NOx, o bé si no anar a una solució elèctrica com un termoelèctric. Això no sempre és la solució, és molt més senzill de reposar un calentador per l'altre i amb aquest àmbit d'aplicació es torna a permetre l'ús de calentadors atmosfèrics amb la salvetat que sempre amb instal·lació exterior. Això ja dic, és una cosa que té la seva transcendència en instal·lacions de tipus residencial, sobretot quan parlem de reposició. A nivell d'emissors, per exemple, hi ha un canvi que també és important i que una mica també ens marca aquest camí fins cap als emissors de baixa temperatura o els sistemes biodit de baixa temperatura. Això, quan havíem de calcular radiadors, amb el RITE 2013, parlàvem d'una temperatura mitja de 60 graus. Ara es parla de temperatura màxima d'entrada de 60 graus. La temperatura, si és mitja de 60 graus, vol dir que a l'entrada hem de tenir 65-70 graus d'entrada, ara ens limiten l'entrada a 60 graus, amb la que la temperatura mitja baixarà a 50-55 graus. Bàsicament és el que ja sabem, s'intenta anar a sistemes que satisfaguin les nostres demandes de confort a més baixa temperatura perquè, òbviament, treballant amb impulsions més baixes, doncs el consum d'energia serà menor. Això, bàsicament, el que intenta és afavorir el plantejament de sistemes bomba de calor per calefacció resolts amb radiadors. Per això que ara és un detall, però en lloc de parlar de temperatura mitja de càlcul al radiador de 60 graus, parlem de temperatura màxima d'entrada al radiador de 60 graus. Això també és un tema que s'ha de tenir en compte a nivell, sobretot, de càlcul de les instal·lacions. Seguint amb els cremadors, una mica lligat amb el que deien abans de calderes. La regulació mitja, quin és el tipus de gestió de potència que hem de fer servir. Aquesta és la taula que apareix de fet al RITE 2013. Si recordeu, ens marcava una mínima gestió de potència en funció de la potència de la caldera instal·lada. Calderes per sota de 70 kW, com a mínim, havíem de tenir una marxa o bé ser modulants. Calderes entre 70 i 400 kW, els cremadors havien de tenir una gestió 2 marxes o modulant, com a mínim 2 marxes, i per calderes per sobre de 400 kW, 3 marxes o modulant. Això desapareix. Això ja no és l'aplicació i el que es fa és, el que s'exigeix és, quan parlem de calderes o cremadors, millor dit, de gas, sempre, independentment de la potència, hauran de ser modulants. Això està bé. Una caldera d'una etapa respecte a una o dues etapes suposa més o menys un 5% d'estalvi de combustible per una gestió més esglaonada, més adaptada a la demanda de la instal·lació. Si fem el pas de 2 etapes a modulant, suposa aproximadament un 4% addicional. Per això que d'una etapa, un tot o nada, a un modulant, més o menys un 8-9% d'estalvi de combustible per una gestió, una entrega de la potència, seguint aquesta corba de modulació. Això és perfecte perquè una mateixa caldera, simplement per una gestió del cremador modulant, ens aporta un estalvi de combustible, i això sempre és bo. Llavors, en el cas de cremadors de gas, sempre modulants. Cap problema. La modulació en gas està totalment consolidada i no tindreu cap problema en termes de mercat. Aquí sí que s'ha fet una cosa que, el que dèiem abans, no es pot córrer més que les directives europees i tampoc no s'hauria de córrer més de l'estat de l'art de la tecnologia.
En el cas de gas, és clar, tot modulant. En el cas de cremadors de gasoil, quan tenim cremadors de menys de 70 quilowatts, la regulació pot ser d'una o dues marxes. Bé, cap problema. El problema ve quan instal·lem cremadors de gasoil de més de 70 quilowatts, que ens demana la modulació de potència. Això a dia d'avui hi ha una franja entre aquests 70 quilowatts i fins a 400 quilowatts. No vull afirmar-ho al 100%, però si mireu qualsevol fabricant de cremadors actual, no trobareu un cremador de gasoil de tipus modulant que també compleixi l'exigència en quant a emissions de NOx que ens marca la directiva d'ecodisseny. Els fabricants. Hem dit que la directiva d'ecodisseny bàsicament marca l'eficiència d'aquests productes, però també des del 2018 ens marca, en el cas de productes de combustió, un màxim d'emissions de NOx que poden tenir aquests productes. Què passa amb el gasoil? El gasoil, la seva pròpia configuració, és molt difícil modular correctament. Cremadors grans no, cremadors de més de 400 quilowatts, que a part, recordeu, estan fora de l'abast de la directiva d'ecodisseny, per tant, no hi ha aquesta exigència en quant a emissions de NOx, però un cremador en aquest ventall entre 70 i 400 és difícil, jo diria que no trobareu a l'actualitat cap producte del mercat que compleixi això, que per una banda pugui treballar de forma modulant i a part també, perquè òbviament la combustió del gasoil no és igual de precisa, el control de la mateixa no és igual de fi que una combustió d'un combustible gasós, com és el gas natural, no trobareu cap cremador del mercat que pugui ser modulant i a part també et compleixi aquesta exigència en quant a emissions de NOx. No vull afirmar-ho al 100%, però quasi el 90-95% no hi ha producte de mercat. És ben cert que els fabricants estem adaptant el producte per aquesta exigència i estem treballant amb sistemes de modulació dintre del gasoil que permetin fer una combustió adient que compleixi les emissions de NOx. Per això que és un error, corre massa més que l'estat de l'art de la tecnologia en el moment. Què hem fet des de FEGECA, per exemple, des de l'Associació de Fabricants? Hem demanat una moratòria d'aquesta instrucció tècnica, bàsicament perquè els fabricants tinguem temps d'adaptar els productes. Hem demanat una moratòria, no tenim resposta encara per part del Ministeri, però hem demanat una moratòria per tal de sol·licitar que aquesta instrucció, al cas de combustibles de cremadors de gasoil, sigui d'obligat compliment quan entri la fase 2. Recordeu que hi ha en tràmit on s'està treballant en una modificació en fase 2, doncs hem demanat que ens donin aquest any de temps per adaptar els cremadors de gasoil per aquesta qüestió, perquè en l'actualitat això ha sigut un canvi molt dràstic i que ens ha agafat els fabricants per sorpresa i no tenim el producte adaptat a això. Per això que, si treballeu amb gasoil amb aquest rang de 70 fins a 400 quilowatts, independentment de la marca que vulgueu fer servir, doncs podeu trobar aquesta dificultat de que no trobeu cremadors modulants que a part compleixin l'exigència en quant a emissions de NOx. Bé, l'aigua calenta sanitària. Això podríem vincular-ho una mica amb el codi tècnic. És evident que els nostres edificis, almenys s'intenta i les reglamentacions van en aquesta línia, volem que siguin cada cop més eficients, que consumeixin menys quantitat d'energia fòssil. Doncs les demandes de calefacció, de climatització i refrigeració s'han reduït molt pel propi estàndard d'edificació que ens marca el codi tècnic. Però què passa? L'aigua calenta sanitària és una demanda cautiva. Per molt que el nostre edifici sigui molt òptim en quant a reducció del consum energètic per climatització, això és correctíssim, però la demanda d'aigua calenta, tot i que el nostre edifici sigui molt eficient en termes de clima, ens utilitzarem exactament igual. Per tant, es torna una demanda principal, un consumidor principal en energia. Pensem que en una vivenda resolta en base al Codi Tècnic 2019, doncs perfectament un 40-45% del consum total energètic d'aquesta vivenda serà per l'aigua calenta sanitària. En el cas d'un terciari, segons quin tipus de terciaris, com poden ser un hotel, per exemple, pot arribar a ser un 50-55% del consum total d'energia. És una demanda molt important, que cada cop serà més important perquè, per molt que tinguem edificis molt ben aïllats en termes de reduir la demanda de clima, l'aigua calenta sanitària és una demanda que sempre existirà. Per tant, en aquest escenari en què aquesta demanda es torna principal, doncs veieu que està tot marcat en verd. Dintre d'aquesta part s'ha afegit una instrucció tècnica completa que parla de l'aigua calenta sanitària perquè s'entén que és una demanda principal i que haurem de filar molt prim per tal que no suposi un consum excessiu dintre de la demanda energètica total de l'edifici. Bé, doncs aquesta instrucció, a part de fer un vincle constant amb el codi tècnic al nivell de càlculs de demanda, bàsicament hem de calcular les instal·lacions en termes de demanda de CS
en funció del que ens diu el codi tècnic, la secció H4 del codi tècnic, tant en aportació renovable com en la pròpia càlcul de demanda, és una mica el que fa aquí. Ens deriva el codi tècnic per tal de, primer, calcular correctament les demandes d'aigua calenta. En aquest sentit, com a comentari, la taula de demandes d'aigua calenta, el codi tècnic 2019, ja no apareix a la secció H4, apareix a l'annex F, però és la mateixa taula en qualsevol cas. I també, òbviament, la contribució renovable, fonamental. Recordeu, el codi tècnic per aigua calenta ens marca un 60% de contribució renovable per instal·lacions per sota de 5.000 litres dia de consum diari d'aigua calenta i per sobre de 5.000 litres la contribució renovable per aquesta demanda ha de ser del 70%. Bé, més enllà d'això, torna a aparèixer, no repetiré el que he dit abans, aquesta possibilitat, si ens convé, de fer servir interacumuladors de doble serpentí en què alimentem, escalfem aquesta aigua calenta sanitària amb una font renovable apoyada amb una font de tipus fòssil. Legalment és permès, però sempre amb seny i plantejant acumuladors que siguin adients perquè no hi hagi una interferència i un mal aprofitament de la font renovable, que òbviament és la principal. Hem d'intentar prioritzar l'escalfament a partir de fonts renovables. Bé, a nivell de fred, hem parlat abans breument de l'esglaonament en equips de calefacció, en equips tèrmics de calefacció. En el cas d'equips de fred, això té repercussió més aviat a nivell de bombes de calor, per exemple, o bombes de calor o sistemes de fred-calor. L'esglaonament mínim. Per instal·lacions per sobre de 70 quilowatts, hem d'esglaonar amb 4 esglaons com a mínim, la potència. La potència no vol dir que l'equip, que una bomba de calor, tingui que tenir 4 esglaons. Podem, per exemple, instal·lar un sistema per sobre de 70 quilowatts amb 4 màquines que tinguin un todo o nada, que sigui només un esglaó, o bé 2 màquines amb 2 esglaons. La potència total, per sobre de 70 quilowatts, ha de venir esglaonada amb, com a mínim, 4 esglaons. En el cas d'instal·lacions per sota de 70 quilowatts, aquí ens demana un esglaonament mínim que bàsicament és com a mínim 2 esglaons. Per sota de 70 quilowatts, com a mínim, hem de tenir una entrega de potència en fred, quan treballem en fred, de mínim 2 esglaons. És ben cert que en equips de tipus residencial, per exemple, bombes de calor de tipus domèstic, ja inclús està consolidada el sistema inverter, la modulació de potència. Parlem d'equips de fins a 16-20 quilowatts, l'àmbit de tipus de producte residencial, com podria ser el cas de Thermon, totes les bombes de calor, fred-calor, treballen de forma modulant amb sistema inverter, full inverter. Això està no només Thermon, sinó qualsevol marca referent del mercat amb aquests productes. Sí que és ben cert que hi ha productes pseudoterciaris amb una potència entre 20 i 70 quilowatts, en aquest rang, que en aquest cas sí que hi ha productes de tipus inverter, però no tots els que hi ha al mercat són de tipus inverter. En aquest cas, en aquesta franja entre aquests 16-20 quilowatts i 70 quilowatts, hem de tenir com a mínim 2 esglaons. Això ho podem resoldre amb una màquina que tingui 2 compressors, que tinguem 2 etapes d'entrega de potència, o bé 2 màquines amb un compressor cadascuna. Tenim un mínim esglaonament de 2. I per sota de 70 necessitarem com a mínim 4 esglaons de potència. Instal·lacions de més potència, que he sentit també demanar una exigència en quant a esglaonament, entrega de potència més fraccionada, bàsicament per adaptar-nos a la demanda i consumir menys energia. I reduir també el número d'arrencades i paros del sistema. Bé, a nivell d'aïllaments, ja us deia que anem saltant una mica de tema perquè el que fem és avançar el document. A nivell d'aïllaments, si recordeu, el RITE 2013 apareixia, de fet apareix encara aquesta taula, que ens marca en funció del tamany de la canonada, en funció del diàmetre de la conducció, un aïllament mínim que han de tenir aquestes conduccions. Aquest és el mètode simplificat, podríem dir. I sí que ens permetia, de forma voluntària, fer el càlcul a nivell alternatiu, calculant exactament les pèrdues d'energia en funció dels metres, tipus d'aïllament, etc. Fer un càlcul ja no simplificat, sinó adaptat a la nostra instal·lació. Però això era voluntari. Això ara canvia. I per instal·lacions de més de 70 quilowatts és obligatori fer servir el mètode alternatiu de càlcul en quant a pèrdues de distribució que després ens marquen els diàmetres dels aïllaments. Com a mínim hauran de ser els diàmetres que apareixen a la taula associada al mètode simplificat, però ens obliga a fer aquests números. Si tu tens una instal·lació de més de 70 quilowatts, doncs no és suficient amb seleccionar els diàmetres a partir d'aquesta taula, sinó que hem de fer un càlcul una mica precís i fi en base al mètode alternatiu que està desenvolupat amb aquesta instrucció del RITE per tal de veure quin és l'aïllament mínim per assegurar unes mínimes pèrdues, sobretot afectant a la distribució. A nivell de control,
no vull incidir gaire en això perquè ens estem apropant a l'hora de finalització, però ens parla bàsicament el que us deia abans. Ens obliga a fer servir sistemes de control més fins, més precisos, bàsicament perquè la instal·lació treballi de la forma més adaptada a les nostres necessitats de demanda i confort. Sí que hi ha un punt important, en obra nova no, perquè projectarem l'edifici tal com ens demana el RITE. Hi ha un punt important en quant a les reformes. Ara en una vivenda, per exemple, formalment cada estància, cada habitació ha de tenir la seva sonda, el seu sistema de control de temperatura ambient en aquella zona, bàsicament per fer un ajust fi del funcionament dels emissors en aquella estància en funció de la demanda de confort que tenen en aquella habitació. Això projectarem l'edifici d'aquesta manera, un edifici nou, i no hi ha especial problema. Sí que en el cas que canviem el generador, fem un canvi de generador amb aquesta instal·lació, sí que formalment hauríem de complir-ho també. I si no és possible tècnica i econòmicament, la frase de sempre, com a mínim hauríem de tenir dues zones de control. Amb la idea que el que volem és cada cop anar a instal·lacions que estiguin el més adaptades a les demandes que tenim a cada estància, a cada recinte, per tal de reduir la demanda i fer servir, afectar sobre la modulació de l'equip per treballar el més baix possible i consumir la menor quantitat d'energia. Temes de regulació, cada cop anirem a sistemes més complexos on ens demanaran més coses. Més enllà de la complicació i l'encariment, té sentit, perquè la forma de fer treballar correctament un generador, una instal·lació, és actuant sobre quants més punts de control tinguem en termes de temperatura, doncs un comportament més fi tindrem del generador. A nivell de solar tèrmica, hi ha un parell de canvis. Bàsicament, una és la potència. Si recordeu el RITE previ, t'obligava a fer certes accions de manteniment o cert tipus de muntatge de sistemes de comptatge d'energia, etc. I parlava de 20 metres quadrats de superfície de captació. Si recordeu, el RITE sempre parla de potència, més potència d'aquí, fes això, si estàs per sota no ho facis, no tenia sentit que aparegués, és un tema formal, que aparegués una superfície de captació. Doncs això el que s'ha fet és parlar, unificar-ho a 14 quilowatts. Per instal·lacions de més de 14 quilowatts és necessari instal·lar un sistema de gestió energètica, això és el mateix que abans, el que passa que en lloc de parlar de 20 metres quadrats parla de 14 quilowatts. És una mica el topall en què s'ha d'instal·lar un sistema de gestió energètica o no. Bàsicament per el que us deia, perquè a tot el document parlem de potències. No tenia sentit el referir-se, una mica fer-ho o no fer-ho en funció d'un criteri que eren els metres quadrats de captació instal·lada. Vale, a nivell... Avanço perquè ja anem una mica malament de temps, això ho tindreu després per consulta. Solar tèrmica, doncs mireu que aquí inclús s'ha afegit una instrucció nova que parla de solar tèrmica. A mi em sembla que és una mica tard, perquè tots sabem que l'energia solar tèrmica no està precisament en el seu millor moment, arran que té una percepció negativa al mercat, tot i que jo crec fermament en aquesta tecnologia i Fegicat, per exemple, l'any passat va fer una acció en quant a com posar en marxa novament instal·lacions existents, té tot el sentit del món, reactivar instal·lacions solars tèrmiques, però una mica la percepció del mercat és la que és. I en part, aquesta percepció negativa pot venir per un mal càlcul, un mal disseny de la instal·lació, un mal manteniment. Doncs ara el RITE fa alguns comentaris per tal de fer millor el disseny de les instal·lacions. Per això dic que correctíssim, molt útil i necessari, però potser una mica tard. Potser aquesta instrucció pròpiament tindria que haver aparegut en el RITE, parlo inclús del 2007, la versió original d'aquesta modificació, del 2007. Recordem que el Codi Tècnic parlava de solar tèrmica el 2006, doncs potser tenia sentit haver-ho definit en aquell moment i potser ara no tindríem certs problemes o percepcions que tenim a les instal·lacions. Lligat amb això de les instal·lacions solars tèrmiques, doncs aquí ens planteja que quin és el problema principal d'una instal·lació solar tèrmica? Doncs quan tenim un excedent d'energia que no està consumit i no tenim un sistema de dissipació suficient per poder alliberar aquesta energia i evitar problemes de temperatura i pressió i possible ruptura del sistema, que és una mica el mal comú de les instal·lacions solars tèrmiques. Doncs aquí es diu
l'obvietat per l'altra part, hem d'instal·lar sistemes adients de dissipació que evitin aquesta circumstància. O bé sistemes de dissipació, típicament una instal·lació gran, un aerotermo de dissipació, o bé sistemes de buidat i omplenat automàtic, els sistemes d'AEMA, per exemple. Bé, està bé, és bo afegir això, però jo crec que, el que us deia abans, és una mica tard perquè el dany ja està fet, la percepció de mercat amb aquestes instal·lacions ja està fet. Però, òbviament, i és de sentit comú, quan projectem una instal·lació solar tèrmica, una instal·lació a alta temperatura, que té temperatures de treball superiors al d'un circuit primari de caldera, per exemple, i que a part treballa amb un fluid glicolat, un fluid orgànic que degrada, i això té una sèrie de problemes si produeix la degradació, doncs aquí es diu que hem de protegir correctament les instal·lacions solars enfront a problemes de sobretemperatura, ja sigui amb sistemes de dissipació adient o bé sistemes de buidat automàtic, que el que fan és buidar el sistema i que deixi d'augmentar la temperatura. Que sapigueu que, a més d'això, s'han afegit un parell de punts més en quant a quin tipus de sistemes o solucions o materials hem de fer servir a les instal·lacions solars tèrmiques, sistemes de dilatació. I diu que siguin adients a aquesta tipologia d'instal·lació. És lògic. Això, igual que els dilatadors, hi ha d'altres sistemes, altres elements de la instal·lació que han de ser adients a aquest rang de treball de temperatures i treballar amb un glicol que tenen les instal·lacions solars. Parlo de vàlvules de seguretat, etc. Aquí parla de dilatació de forma explícita. Sí, s'han de posar compensadors per evitar problemes d'estrès tèrmic, mecànic, que poden provocar ruptura, fugues, perdem glicol i ja comencem amb el problema. S'ha afegit. Ara hi ha comentaris específics cap a les instal·lacions solars tèrmiques. Són ben rebuts. Jo simplement faig la crítica una mica constructiva de que em sembla que parlar d'això el 2021 es podia haver fet abans. Continuem. La part segona, com us deia, la instrucció tècnica segona, de muntatge, no hi ha hagut cap canvi rellevant. La part grossa de canvis és a la instrucció tècnica primera que hem comentat, de disseny i dimensionat. En aquesta no hi ha cap canvi respecte a la versió prèvia. La part tercera, de manteniment i ús, hi ha bàsicament dos canvis molt ràpids de comentar, que és que s'han afegit dues tipologies d'instal·lacions. Les instal·lacions solars tèrmiques, això si recordeu apareixia al codi tècnic, per mi era una mica estrany també que totes les periodicitats de cada quan i què hem de fer cada quan a nivell de manteniment de les instal·lacions tèrmiques apareixia al RITE, però la part de solar tèrmica estava al codi tècnic. Doncs això s'ha integrat dintre de la taula 3.3 d'operacions de manteniment preventiu i periodicitat, les instal·lacions solars tèrmiques. Amb aquest, recordeu que abans parlàvem de 20 metres quadrats de superfície de captació, ara s'ha unificat en potència, per sota de 14 haurem de fer unes coses i per sobre de 14 quilowatts n'haurem de fer unes altres, que apareixen a la taula 3.3. S'han afegit al final les inspeccions necessàries en quant a manteniment preventiu i periodicitat de les instal·lacions solars tèrmiques. I també s'ha fet per les instal·lacions de bomba de calor d'aigua calenta sanitària. Sí que el RITE està marcat clarament què fer amb instal·lacions de clima, que siguin bombes de calor de clima, sabem què hem de fer en termes de manteniment preventiu, però com les instal·lacions amb bomba de calor d'aigua calenta cada cop és una solució més extesa, doncs s'ha afegit aquesta tipologia d'instal·lacions en quant a la taula de manteniment preventiu i la seva periodicitat. Són bàsicament els dos canvis fonamentals d'aquesta instrucció tècnica 3 que ens parla de manteniment i ús. En el RITE fase 2, que hem comentat de cara al 2022, sí que hi ha previstos alguns canvis canvis rellevants en quant a la periodicitat i quina tipologia d'accions de manteniment hem de fer amb les nostres instal·lacions. La instrucció tècnica 4, que és l'última de la part 2. No hi ha hagut canvis rellevants. Més enllà d'això, es crea la figura de l'expert independent. Aquí també us avanço que la fase 2 de la modificació canviarà bastant amb aquesta instrucció tècnica perquè es considera que és fonamental, òbviament, fer un bon disseny, un bon càlcul de la nostra instal·lació, una bona instal·lació de la mateixa, això és perfecte, però després és molt necessari revisar molt finament com es comporta la instal·lació en el futur, fent inspeccions en quant a eficiència energètica, per tal d'assegurar cada cert temps que la instal·lació està funcionant respecte a les regles de disseny inicial, que en passats 4 anys, 8 anys, la instal·lació té el mateix rendiment, podríem dir que el que havíem plantejat en el moment inicial en el punt de disseny. Això és fonamental i coincideixo que és molt important mantenir correctament les instal·lacions també en termes d'eficiència energètica per assegurar aquesta prestació de la instal·lació. Bé,
Això s'ha creat la figura de l'expert independent, perquè el que es vol d'alguna manera és que aquesta auditoria, podríem dir energètica, de la instal·lació es faci de forma neutra, de forma independent, podríem dir, de la propietat, per tal que sigui precisa i fina, que ens doni una situació realista de com està la instal·lació en el moment que l'auditem energèticament. Això, hi ha un debat darrere d'aquí sobre què s'entén per un expert independent. Més enllà d'una entitat de control que sí que podem entendre que és independent, però això té sentit que ho faci, per exemple, la mateixa empresa de manteniment d'un edifici? Hi ha aquest debat i per això s'ha definit aquesta figura de l'expert independent una mica àmplia i no molt clara encara, amb la idea que després, a nivell autonòmic, hi hagi una base de dades d'experts independents que d'alguna manera estiguin qualificats, acreditats, per tal de fer aquestes inspeccions d'eficiència energètica. A nivell d'inspeccions d'eficiència energètica, sí que hi ha un canvi rellevant amb aquesta instrucció 4, que és que abans no eren obligades per totes les instal·lacions. Crec recordar que era per sota de 70 quilowatts, disculpa, no recordo exactament, però crec que no eren obligades. Ara, independentment de la potència i tipologia de la instal·lació, és obligat fer una inspecció, una auditoria en eficiència energètica cada 4 anys. Ara afecta a qualsevol instal·lació, independentment del tipus i de la seva potència. Es volen revisar totes les instal·lacions, que totes les instal·lacions funcionin, auditar-les energèticament per tal d'assegurar que funcionen correctament. Això no estem obligats a fer, aquesta inspecció, cada 4 anys, amb 2 circumstàncies. Primer, tot aquest paràgraf d'aquí, bàsicament el que ens diu és que totes aquelles instal·lacions, bàsicament de tipus terciari o serveis, que estiguin explotades per una empresa de serveis energètics, una ESE, no estan obligades a fer aquesta auditoria cada 4 anys. Té sentit perquè realment la fórmula d'explotació en gestió energètica, l'empresa de serveis energètics, ja està auditant dia a dia la instal·lació per tal que treballi de la forma adient i assegurant els rendiments de la mateixa, perquè realment el seu negoci depèn d'això, de quant de bé funciona la instal·lació en termes d'eficiència. Qualsevol desviació respecte al punt base, depenent del tipus de contracte, pot suposar menys pèrdues, guanyar menys amb aquell contracte de gestió energètica. Per això, si la instal·lació està explotada amb una empresa de gestió energètica, no estem obligats a fer aquesta auditoria perquè ja s'entén que la instal·lació està auditada dia a dia per l'AESE. Després també l'altra circumstància que no ens obliga a fer aquesta auditoria cada 4 anys és amb aplicacions de tipus no residencial que tinguin sistemes de transgestió, automatització, control, que això ho puguis fer-ho lectures de forma instantània, de forma telemàtica, automàtica. També té sentit. Si tu tens la instal·lació completament telegestionada, on pots arribar a precisar quin és el rendiment en cada moment, no cal fer una auditoria com a tal perquè tu ja, utilitzant un sistema de control electrònic, estàs fent aquesta tasca. Són les 2 circumstàncies en què, si estem a qualsevol de les dues, no estem obligats a fer aquesta inspecció cada 4 anys. Ja finalment, la part d'apèndix, no hi ha canvis rellevants. Sí que aquí he compartit amb vosaltres 2 definicions que entenem que són importants. Ja hem dit al principi que aquest RITE cada cop prioritzarà més les solucions de tipus d'alta eficiència i molt apoyats amb renovables i recuperació de calor. El primer que hem de tenir clar és què s'entén per una energia d'origen renovable. Bàsicament, aquest text que veiem aquí és exactament el mateix text que apareix a la directiva europea, a la 2009/28, on es defineix exactament què s'entén a nivell directiva europea una energia de tipus renovable, un sistema d'origen renovable. El que s'ha fet és copiar exactament la definició d'aquesta directiva. Té sentit, si hi ha una definició marc a nivell europeu que ens diu què és un sistema renovable i què no ho és, doncs té tot el sentit fer servir la mateixa definició. On parlem de sistemes de solar, tèrmica, fotovoltaica, bombes de calor, per exemple, les bombes de calor amb accionament elèctric són renovables sempre que tinguin un COC per sobre de 2,5. Si com a mínim tenen aquest COC, es pot considerar una font d'origen renovable. Avui en dia està totalment consolidat i qualsevol bomba de calor del mercat té aquest valor d'eficiència. La definició de fonts d'origen renovable i després també la definició de sistemes d'automatització i control d'edificis, que això és nou també. Ja hem vist que a la pròpia definició d'instal·lació tèrmica que apareix a l'article 2, apareix aquesta tipologia d'instal·lacions i s'entén que és una instal·lació de tipus tèrmic, una instal·lació tèrmica que afecta dintre de l'àmbit d'aplicació del RITE. Aquí tenim la definició exacta que s'ha definit per entendre què són aquesta tipologia d'instal·lacions.
Ja ho dic, comparteixo aquestes dues definicions bàsicament perquè són especialment rellevants, no tant a nivell tècnic, sinó a nivell formal, per la coherència del document. Bé, ja per acabar, més o menys, bueno, estem més o menys en temps, una mica resum i conclusions d'aquesta modificació del RITE. Bàsicament, s'ha fet, aquesta modificació era molt necessària en fase 1, recordeu? Avui hem parlat de la fase 1 de la modificació del RITE. Espero l'any que ve compartir temps amb vosaltres també per parlar de la fase 2 de la modificació del RITE, quan es publiqui. Doncs aquesta modificació el que fa és adaptar-se a una sèrie de directives europees, bàsicament ecodisseny, renovables i eficiència energètica, per tal que el document que marca com han de ser les instal·lacions dels nostres edificis sigui coherent amb aquestes directives europees. És la missió fonamental d'aquesta modificació en fase 1 del RITE, on, òbviament, i això no cal que ens ho digui ningú a nivell legislatiu, tenim clar que ens hem d'apoyar cada cop més en energies de tipus renovable. Aquí hi ha un pas endavant en aquest sentit, tant en l'ús intensiu de fonts renovables i també sistemes d'alta eficiència, com podria ser les bombes de calor, per exemple. Aquí també, mica en mica, estem anant en aquest camí, que cada cop haurem de mirar més cap a aquest tipus de sistemes, bàsicament per aconseguir aquesta descarbonització que volem de cara al 2050. Important també, pot semblar menor però no ho és perquè marca una mica per on aniran els trets en el futur, amplia la definició d'instal·lació tèrmica, ja hem dit, afegint les xarxes de districte. Cada cop serà una solució més extesa a les nostres ciutats i també els temes d'automatització i control. És lògic, cada cop hem de fer sistemes més controlats en temes de control. I després també el tema de la contrarització, això que hem insinuat de cara a la Instrucció Tècnica 4, amb aquest expert independent, les auditories energètiques, doncs cada cop la filosofia serà més, això és un avanç del que vindrà a la fase 2, que ja us dic que la Instrucció Tècnica 4, jo estic personalment treballant en aquest grup de treball de la Instrucció Tècnica 4 i seran canvis importants, doncs bàsicament el que es vol fer és comptar cada cop de forma més precisa el consum de les nostres instal·lacions i, molt important, més que comptar, informar l'usuari de com està funcionant la instal·lació, per tal que sigui una mica sensible i si està informat i sap en cada moment com està funcionant la instal·lació, quanta energia està consumint, doncs aquesta informació pot servir una mica per tal de canviar certs hàbits de consum, certs hàbits d'ús, amb la idea de reduir el consum global d'energia de les nostres instal·lacions. Un usuari informat és fonamental i aquesta informació quant a consums d'energia ha de ser real, transparent i s'ha de moure entre l'usuari. És una mica el que insinua la Instrucció Tècnica 4 en l'actualitat i en el futur ja la fase 2 consolidarà. Bé, doncs això és tot per la meva part. Disculpeu una miqueta els 5 minutets de retras. Aquí us deixo la meva adreça de correu electrònic, per si més endavant teniu qualsevol dubte, amb molt de gust respondrem les preguntes. Jo desitjo que la sessió hagi sigut d'interès per la vostra part, que sortiu sapiguent una miqueta més del RITE que al principi de la sessió. I ara, si voleu, podem fer un petit torn de preguntes de paraula, o bé, revisaré el xat ara, aviam si hi ha alguna cosa. Sí, si poden, Gaspar, que poden aixecar la mà, hi ha una icona que posa levantar la mano, o si no, al mateix xat també poden escriure i ho aniràs llegint. Doncs un segon, reviso el xat primer. Bona tarda, sí. Sí, un company, l'Antoni Muntanyer, pregunta si un termosifó amb el nou RITE no pot portar suport elèctric. Això, més que pel RITE, una mica la dificultat... Sí que es poden instal·lar termosifons. El que passa amb suport elèctric, jo entenc que és amb el mateix acumulador que està escalfat amb el captador solar i després amb el suport elèctric. Sí, el RITE formalment sí que ho permet, perquè ara amb un mateix acumulador, recordeu, podem escalfar aquesta aigua amb una font renovable d'una que no ho és, que és una font d'origen fòssil. Aquí la dificultat és més aviat a nivell de compliment dels indicadors energètics del codi tècnic. És a dir, aquí, més enllà que legalment el RITE permet instal·lar això, després recordeu que a la secció H0 del codi tècnic hi ha 2 indicadors en quant a consum d'energia primària total i no renovable, que és ben cert que amb les solucions
elèctriques pures, no recolzades en fotovoltaica o en solar tèrmica o bé una bomba de calor, és més difícil complir aquests indicadors. Però tornant a la pregunta de l'Antoni, el RITE sí que ho deixa instal·lar. Ara, altra cosa és que després, quan fem els números amb una nova edificació, amb una reforma, doncs el termosifó podem tenir aquesta dificultat en quant al compliment dels dos indicadors de l'H0, del codi tècnic, no té res a veure amb el RITE. Bueno, comentaven que s'ha anat la veu, espero que no hagi sigut gaire temps perquè no me n'he adonat. Hi ha hagut aquest problema? No ho sabia, que no se sentia bé. Bé, la reunió està gravada. Sí, la reunió s'ha gravat i suposo que us enviarem el link de la mateixa per posterior consulta. Al xat no hi ha més preguntes i mans aixecades. Comentaves que hi havia mans aixecades, perdó? No, no hi ha cap. Hem donat la possibilitat de que si algú volia aixecar la mà, però no hi ha cap aixecada i el xat, com tu ben dius, no... Sí, bueno, aquí hi ha una sèrie de preguntes fora del xat, que això és una altra opció del Zoom. El Javier pregunta que tota aquesta reglamentació on la podem descarregar. Jo, si voleu, és públic, això està publicat al BOE, si voleu podem fer és enviar a la gent la presentació que hem fet aquesta tarda i acompanyar directament el document, el RITE complet. Això es pot fer circular perquè és públic, no és com una norma que sí que és de pagament. Això no, això és públic i no hi ha cap problema. Llavors, si us sembla, podem enviar, adjuntar, junt amb la presentació, el RITE modificat. No crec que hi hagi cap problema, no? No, no hi ha cap problema. Ens demanaven el meu correu, el tindreu a la presentació, aquí el teniu, gasparmartinez@mitjaldanti.com. Amb molt de gust, si us puc ajudar, us ho faré. Ja no hi ha gaire cosa més. I al xat, he fet alguna cosa. Doncs, en principi, no hi ha més preguntes. Ningú vol parlar? Doncs, jo per la meva part, agrair-vos de nou el temps. Desitjo que hagi sigut d'utilitat per vosaltres i espero en el futur coincidir amb d'altres formacions, inclús de tipus presencial, que són més entretingudes que no les de tipus telemàtic.